Soc Jordi Mestres, soc l'amo del restaurant Peixarot. El meu avi, el 1918, va començar aquest restaurant i, lògicament, el 2018 farà 100 anys que estem oberts. Nosaltres hem dedicat sempre a la cuina, ha sigut un tema de cuina tradicional i de fa poc vàrem començar a fer una nova empresa que es diu Peixarot Casa per intentar que els nostres productes els poguessin degustar la gent a casa seva en tranquil·litat i sense cap problema de que els productes arribessin en males condicions. En tots aquests anys hem estat treballant amb la cambra i amb aquest últim projecte que estem fent ha sigut quan hem fet més coses amb el tema que ens han ajudat i estem aconseguint realment èxit amb l'exportació d'aquests productes arreu de tota Europa. Nosaltres estem molt contents de la cambra i estem molt contents dels resultats. Apunta't al Club Cambra, nosaltres ja ho som. Crea, forma't, creix, projecta't. Club Cambra.